L'anuari sobre l'estat de l'educació a Catalunya 2013 mostra que a Catalunya estem millorant els resultats any rere any durant la darrera dècada. Jo penso que això és un element important a tenir present, malgrat sigui un optimisme que ens pugui generar moderat. És a dir, moderat perquè estem en una situació que això s'ha de constatar que realment es mantingui i perquè hi ha factors que no són estrictament del mateix sistema que influeixen en aquesta millora. El que sí que és cert és que tenim alumnes que es graduen d'ESO més, 2,1% punts percentuals més, alumnes que es mantenen en estudis secundaris postobligatoris de 20 a 24 anys també 5,5 punts percentuals més, malgrat estem aproximadament al 65%, estem lluny del 85% que haurien d'arribar, però hem millorat. I també els joves de 20 anys que es mantenen al sistema i que han pujat uns 7,5 punts percentuals més. Paral·lelament, ha baixat l'abandonament educatiu prematur, que és una notícia molt important, d'un 33 més o menys % a l'any 2008 a un 24 al 2012. Aquesta baixada, encara lluny del 15% que hem d'assolir, però és una baixada notable. Per què hem tingut aquests resultats i per què són diversos factors que poden ajudar a entendre-ho? Un factor són les polítiques educatives que s'han dut a terme al llarg dels últims anys. Algunes iniciades fa uns anys més i altres intensificades i altres noves dels darrers 2 anys. I en conjunt, al voltant de les polítiques, una política continuada de cada vegada disposar de més eines d'avaluació i més indicadors d'avaluació del sistema. Això permet que coneguem molt com estem fent les coses i amb això penso que s'ha de destacar que això està influint positivament. Conèixer millor i avaluar-nos millor per poder millorar. I concretament amb aquestes polítiques educatives jo penso que és important destacar algunes de les que s'han dut a terme de forma més clara. Per exemple, tot el que està a la promoció d'ensenyaments postobligatoris, formació professional i formació professional dual. O, per exemple, tots els processos d'atenció a la personalització i l'atenció a la diversitat, alguns dels quals s'han trobat, podríem dir, afectats negativament en els darrers anys per retallades pressupostàries, per mesures d'austeritat, però en definitiva, si comparem amb els últims anys, això ha millorat. També tot l'impuls a la lectura i al plurilingüisme, tot el desplegament de les competències bàsiques amb el sistema educatiu i el que això ha significat de prendre consciència als centres de la importància del treball, de la claretat d'aquest tipus de competències per a la millora dels aprenentatges. Penso que això són coses que han anat millorant. En canvi, altres potser no hem pogut millorar tant, com per exemple en l'equitat del sistema. L'equitat del sistema els darrers 3 anys s'ha tocat, és a dir, ha baixat els índexs d'equitat tant en primària com a secundària obligatòria com a batxillerat, i això és un punt feble, podríem dir, un punt feble que fa prendre consciència de que, malgrat aquests indicadors puixen, les polítiques educatives a Catalunya han de prendre's molt seriosament que han de ser polítiques d'equitat i de redistribució de recursos. Si no, aquests indicadors poden haver arribat a un tope difícil de superar. Després hi ha un altre factor important, que són factors de caire exogen que després analitzarem i que poden influir en que els resultats siguin uns resultats més esperançadors o com a mínim més encoratjadors que abans. I en tercer lloc, i és molt important, el paper del professorat i de les escoles, que aquest és un paper clau, que en una situació com l'actual, amb més dificultats fins i tot laborals i amb unes ràtios que a vegades, en alguns casos, no sempre, han generat més feina, continuen amb el compromís de sempre o fins i tot més i han fet possible que aquesta situació no repercuteixi amb els resultats i els indicadors. Hi ha una sèrie de factors externs al sistema educatiu, pròpiament dit, que també influeixen en aquests resultats positius. Per exemple, el fet que la taxa d'atur hagi augmentat, evidentment té repercussió sobre l'índex d'abandonament prematur que disminueix. També és cert que l'increment de població de 16 a 24 anys que està incorporada a activitats de formació augmenta més fàcilment en situació d'atur que en situació d'ocupació. Per tant, hi ha factors de fora, com són aquests, la taxa d'atur que ha disminuït, que influeix també en aquests resultats. Però també té efectes positius la taxa d'atur quan analitzes que aquesta afecta més a les persones sense nivells d'estudis mitjans o superiors. I, per tant, estimula una mica la idea de que formar-se, educar-se, és un valor. I és un valor important perquè, d'alguna forma, en situacions de dificultats econòmiques, a diferència de les situacions d'expansió econòmica, el tenir una formació és un factor favorable. Per tant, és un factor de protecció per anar a situacions d'atur. Per tant, en conjunt podríem dir que els factors de fora, com per exemple pot ser la taxa d'atur,
i els factors interns de polítiques i els de l'actitud del professorat expliquen una mica aquest increment d'indicadors i aquests resultats positius. És cert que aquests resultats continuen afectats, igual que vam fer amb l'anterior anuari i van destacar de forma molt clara, continuen afectats per la forta polarització formativa que tenim a la nostra societat. Catalunya, en aquest sentit, presenta unes taxes d'estudis superiors elevades i, en canvi, unes taxes també de graduació per sota del que s'hauria d'esperar. Per tant, aquí tenim una situació una mica de polarització amb unes taxes d'abandonament encara molt altes, perquè per molt que diguem que ha baixat i ha disminuït, encara estem situats molt lluny del 15% que ens marca l'estratègia d'Europa 2020. El que sí que també és cert, i això és important tenir-ho molt present, és que l'ampliació de l'oferta de formació professional està suposant una aposta clara per tal que pugui haver-hi una possibilitat de formació i, per tant, aquí els esforços dels poders públics per ampliar aquestes places de formació professional s'estan convertint en un element clau. Des de l'any 2007 al 2008 fins ara es detecta, i a l'anuari així es mostra, com l'oferta de formació professional ha pujat a més de 30.000 noves places a un ritme d'uns 6.300 places anuals, i això és una dada important. De totes maneres, Catalunya, malgrat aquest esforç, encara estem situats per sota de la mitjana europea, que està en un 52,6%, per exemple, sobre el conjunt del sistema, i nosaltres estem encara en un 41,4%. És a dir, que d'alguna forma tenim uns elements positius i tenim uns altres, com el que hem dit de l'abandonament prematur i de la població a més de 24 anys amb estudis secundaris obligatoris assolits, que ens manté molt lluny encara de l'objectiu de la Unió Europea 2020. Un altre aspecte important és el retrocés amb la participació en la formació al llarg de la vida. Aquí estem malament. Catalunya ha passat d'un 10% de la població adulta que estava formant-se l'any 2010 a un 8% a l'any 2012, proporció que ens allunya molt del 15% establert per la Unió Europea. És cert que la mitjana europea també és baixa, és a dir, que no és que no tenim un comportament molt diferent del que tenen, però aquesta baixada amb la participació, quan s'havia arribat a un 10, tornar enrere, també es pot explicar perquè hi ha una sèrie d'activitats de formació al llarg de la vida que estan derivades de les ofertes que les mateixes empreses generen per formar els seus treballadors. Si la taxa d'atur ha augmentat, vol dir que el nombre de treballadors que es beneficiaven no, simplement que participaven d'aquesta oferta que la mateixa empresa oferia o els serveis d'ocupació oferien d'una manera sistemàtica, al disminuir-se aquesta oferta, conseqüentment ha baixat la participació. Per tant, aquí hauríem de ser, la conclusió final hauria de ser, és important mantenir aquesta taxa, però també és important que aquesta taxa es mantingui de manera natural. Per tant, el que és important és que hi hagi una reactivació econòmica que permeti també que la formació al llarg de la vida estigui considerada com un valor. Per una altra banda, el mercat no ha canviat massa i, per tant, l'oferta de llocs de feina amb un nivell de qualificació mitja i alta continua sent molt baixa, molt per sota del que ens correspondria com a país. Si això no canvia, difícilment podrem també activar la importància de la formació al llarg de la vida com a mecanisme també de promoció i com a mecanisme també una mica d'incentivació de la mateixa formació. En aquest sentit, és possible que a nivell europeu tinguem problemes des del punt de vista del mercat de treball, perquè realment el canvi aquest no és fàcil de produir. Però sí que està clar que el sistema educatiu i l'educació a Catalunya no la podem canviar només en clau de sistema educatiu, ni molt menys en clau que l'escola ho faci millor, sinó que s'incorporen les polítiques de treball i polítiques de mercat de treball i altres polítiques i avancem cap a una certa aliança entre polítiques estrictament educatives i polítiques més del contorn de l'educació, com aquesta que estem parlant, o si no, no ens en sortirem, perquè continuem reclamant una aliança forta de polítiques educatives i de polítiques d'ocupació perquè es pugui abordar amb eficiència i eficàcia tot el que és el sector de població nini, el sector de població que no s'incorpora a les activitats de formació al llarg de la vida, el sector de població que encara no valora suficientment la formació com un gran valor. El que sí que és cert és que aquesta reducció de l'abandonament educatiu prematur va acompanyada d'algunes dades que ofereix l'Institut de la Joventut, de l'enquesta de l'Institut de la Joventut, que cada vegada hi ha més joves que pensen que abandonar els estudis és dolent. I, per tant, això sí que és un factor positiu. Aquest increment de joves que pensa que continuant estudiant això és bo,
és un factor molt positiu, molt favorable. És una oportunitat, per desgràcia, en una situació de crisi, però que la gent se n'adona que la formació també compta en situacions d'aquest tipus. També és cert que els efectes de la pobresa, del sistema estructural econòmicament feble, etc., estan produint una situació de vulnerabilitat social molt alta. Davant d'aquesta situació de vulnerabilitat social, l'educació sola no pot, però evidentment ha de tenir present que això està afectant, i està afectant d'una manera important a la possible vulnerabilitat fins i tot educativa de la població més jove i dels infants. Les taxes de pobresa, les taxes de pobresa i de situació de risc de la infància són preocupants. I, en definitiva, el que mostra és un sistema que té menys recursos econòmics perquè ha disminuït el pressupost, que ha d'atendre una població amb més necessitats i que té serioses dificultats per poder carregar més sobre el professorat i els professionals la tasca de sortir endavant i que ha d'aturar per complet qualsevol mesura d'austeritat nova i ha d'intentar corregir les que ha practicat, sobretot al voltant de polítiques socials. Beques menjador, escolarització 0,3, que ha disminuït, malgrat la població 0,2 també ha disminuït, però ha disminuït més l'oferta de places i algunes no s'han cobert per una dificultat de cost d'oportunitat de portar el fill o la filla a l'escola, perquè en situacions d'atur això a vegades no és tan necessari, perquè no fa falta tanta la conciliació, o perquè el cost, malgrat sigui l'oferta d'una plaça pública que s'ha de cobrir, és superior a les possibilitats de les famílies. Aquesta banda és una banda que no és estrictament escolar, però que és clau, i que d'alguna forma amb això hem de millorar molt. També és cert que continuem tenint un esforç inversor per sota del que correspon al nostre país a nivell europeu i que aquest esforç inversor s'ha d'incrementar. Això no és cap cosa nova, l'anuari ho torna a destacar, però és important no perdre de vista aquesta idea. Per tant, en síntesi, diríem que per tancar una mica aquesta presentació així d'aquests indicadors que van bé i altres que no van tan bé, en el moment actual probablement prioritàriament hem de valorar molt el retorn dels joves al sistema, hem de valorar també la necessitat que el mercat i el sistema educatiu facin més aliances per poder sortir-nos de la situació que estem i sobretot una que és molt important i és que en un moment com l'actual és necessari una política molt més redistributiva dels recursos. És a dir, si volem millorar amb resultats i indicadors no podem fer d'una altra manera que fent-lo treballant i molt bé i treballant molt amb els sectors menys afavorits de la societat. Només treballant en aquests sectors menys afavorits serem capaços de tirar endavant els indicadors globals millor. Per tant, les polítiques educatives actuals probablement s'han de repensar. Jo crec que això és conscient tothom, el mateix govern, però és important insistir des de la perspectiva del que és un anuari, que no deixa de ser un anàlisi crític de la realitat, de que aquest és un deure important en aquest moment. Quan hi ha mancança econòmica, a tots els nivells és necessari redistribuir els recursos. I redistribuir els recursos vol dir intentar analitzar on són més necessaris i on poden ser menys necessaris i, per tant, no aplicar mesures d'austeritat per igual i ser molt, molt discriminatius respecte a aquelles coses que no es poden tocar, que en canvi s'han de corregir les reduccions que s'han fet de recursos i aquelles que probablement es poden mantenir sense que afecti el conjunt del sistema. Globalment, l'anuari el que presenta és una visió moderadament optimista de la situació. També és un anuari que exigeix molt, i jo crec que és important, a una atenció molt, molt acurada a qualsevol acció que signifiqui reducció pressupostària, perquè és evident que amb més inversió no sempre s'assoleix més qualitat, ni millors èxits, ni millors indicadors, però tal com estem, amb menys inversió segur que anirem pitjor i que en aquest moment encara estem per sota del que correspon com a país d'inversió del PIB amb educació.